Quins paisatges tenen així en Ròtova. Què haurà passat per així últimament? A veure les notícies. Ui, Rafa, l'alguacil del poble es jubila. Anem a conèixer-lo, no? Bon dia! Bon dia. Que estàs així rascant una miqueta d'herbeta? Assento. Ahí tinc carxoferes, que hi acull carxofes. Allà tinc les penqueres. Ahí tinc dos parres. No cal que vagis a la verduleria si tens de tot. I coneixes a Rafa, l'alguacil del poble? Sí. Rafa ha sigut un xic molt complet. Sí? Sempre que l'has buscat, sempre l'has trobat. Allà a Sant Islàuia o això, seguidor ell ho ha solucionat. I on el podria trobar jo ara? Pues per allà a la plaça, allí a fons de l'Ajuntament. Qui té pansa, té dansa? Això és una dita i és molta veritat. Fer molta pansa, i n'hi ha un museu per allà dalt. Sí. I escolta una pregunta, estava buscant jo per ací a Rafa, l'alguacil del poble, que es jubila ara. Rafa, vaja, de la més bo que n'hi ha, no en trobaràs un altre bo com ell. Sí. Igual tira el bando, que això, que allò, al que li tires. No diu a res que no. I el voleu molt, no? Moltíssim, tot. Pregunta-li qui el dona la gana, veuràs, ningú el dirà res malament d'ell. Però al parc el trobarà, sí que és fàcil, sí. Perdona, has vist a Rafa? Ui, l'alguacil, des que el conec de xicoteta, sempre està fent faena. De xicoteta ja en la banda sempre anava davant de nosaltres, diguem-nos per quin carrer teníem que passar. A fer de tot? De tot en esta vida. Ui, la trompeta, tu has de ser Rafa, no? Sí, soc Rafa. Quines ganes tenia de conèixer-te? Pues encantat. Encantat. És que la gent no saps lo bé que parla de tu, eh? No sabia jo que parlaven tan bé de mi. Me contaries? Anem a veure un passeget? Anem a fer... Vinga, va. Rafa, tens el poble de dalt. I és hora de jubilar-me. Els horaris eren molt esclavissats. Feies de tot, m'han dit. De tot. Bandos, obrir i tancar el cementeri, tasques de cementeri, si ha faltat algú que siga, ajudar als de manteniment també, arreplegar els festers o les festeres. Estàs pendent de tota l'activitat del poble. Exactament. Eres conscient del carinyo que te té la gent? De que la gent en vol prou. Rafa, en més de 2 dècades suposa que la faena haurà canviat prou, no? Hi ha certes coses que han evolucionat. El bando sempre ha sigut igual. I ho faig en 20 puestos en el poble. En 20 punts diferents del poble. En 20 punts. Quina currada, no? Les voltes, a millor, que em pregunten, llevant de quan em vaig a dormir, sí que m'agarren prou voltes, sí. I les noves tecnologies, pel que veig, no han desbancat el paper de l'alguacil. De fa un parell d'anys es compagina una cosa i l'altra. I la gent agraeix que l'alguacil faci el bando pel carrer. La vibració del mòbil no fa parar tanta atenció com el soroll de la trompeta, no? Ahí estan tots atents. Tots atents a la trompeta. A la gent major es apanya millor al carrer perquè no tenen les noves tecnologies. Preparat per a l'últim banda? Preparat. Nerviós? Un poquet. Jo també. Un poquet. Ser l'últim. Tot teu. I es fa saber a tot el poble que ha vingut la televisió valenciana a punt en el programa Terra Viva. Crec que parlo en nom del tot el poble i en nom de Terra Viva si dic que gràcies per posar el cor a este poble i la veu també. Moltes gràcies. Moltes gràcies.